Gràcies, senyor alcalde. Bé, novament duguem una ordenança per al tractament i vertit d'aigües residuals. Aquesta ordenança no és novedosa, ja en el 2009 se va presentar una que més o menys la que se presenta avui o recull part d'aquella ordenança. Sí que és de veres que el nostre grup municipal, des de Compromís, nosaltres ja presentarem en el 2008 una proposta en la que feia falta fer un pla de sanejament a nivell municipal, cosa que el Partit Popular des del 2003 que du al govern municipal no ha fet. Estem en el 2012. Han transcorregut 10 anys i pràcticament sobre això no s'ha fet res. Sí que és de veres que en el 2009 se presenta una ordenança que se fa la primera aprovació en la que ja nosaltres marcarem un posicionament sobre el contingut de la mateixa, en la que s'establia una sèrie de casuístiques sobre si hi havia o no col·lectors generals, sobre si hi havia o no col·lectors a nivell de les urbanitzacions. Nosaltres tenim que hi havia una sèrie d'aspectes en aquesta ordenança i que avui continuen havent en l'actual, en la que se presenta avui també, que en aquest cas no són els més adients i els més correctes per a la seva aplicació. S'han oblidat durant 3 anys de dur endavant l'ordenança sobre vessaments i sobre verdits d'aigües residuals. I l'altre dia, en la comissió, després de 3 anys, vam la dur en caràcter d'urgència, una cosa que nosaltres no entenem i, al igual que s'ha explicat per la companya, entenem que no és el moment, perquè és un moment ara en el que vostès van a fer la publicació en alegosia i festivitat, perquè va haver les festes de vacances i la gent no va tindre l'ocasió de veure, estudiar-la i veure-la al mes d'estiu, perquè hi haurà molta gent que potser no llegeix el butlletí, perquè no és una cosa molt habitual i no s'enterarà. Nosaltres, des de Compromís, sempre hem apostat i hem volgut que hi hagués una solució definitiva per al tema de vessaments. Sabem que així hi ha molta casuística en la que s'ha de donar una solució. Però aquesta solució s'ha de donar junt als veïns, no en contra dels veïns i no buscant que els veïns generen més despeses o tinguin més despeses per a buscar aquesta solució definitiva. Com he dit abans, en el 2008 nosaltres presentarem una moció en la que enteníem que havia que fer un pla de sanejament municipal en la que s'establiren les bases de com se tenia que executar a poc perquè la gent poguera fer front a aquestes despeses i a més com anar aplicant-lo a tota la casuística que tenim al terme municipal, que és molta. Volem una ordenança, i així nosaltres ho entenem, que siga útil, que no siga ni punitiva ni tampoc perversa en algun del seu articulat en el que s'apliqui un doble cost per als veïns segons la casuística. Tenim que fer una ordenança que doni solucions, que no creï més problemes i, com he dit abans, que no generen més despeses. La que avui ens porten va generar una doble despesa, perquè vostès plantegen que allà on no n'hi hagi col·lectors generals i no estigui encara connectat en la xarxa de col·lectors generals, perquè la gent té que fer una doble despesa. Primer, col·locar-se la depuradora individual i després, quan se faci el sanejament a aquesta urbanització, tindran que pagar també el sanejament. Nosaltres entenem que això no és lo adient. Podem fer un pla de sanejament, establir-lo i executar-lo. Però vostès el presenten aquesta ordenança per 2 motius, generalment. Un, perquè està l'entitat de sanejament, la EFSA, que s'està dient que tenen que presentar una ordenança perquè tenim una sèrie de problemàtica a nivell industrial, d'una sèrie de vessaments industrials, que està clar que l'Ajuntament de Llíria no té ninguna culpa ni sobre vessaments que estan fets de manera irregular i que hi ha que ordenar-ho i hi ha que regularitzar-ho mitjançant una ordenança. I per això es facilita una ordenança tipus, que no és la que avui se presenta, perquè vostè avui que puc presentar per donar aquesta solució l'ordenança tipus que s'ha presentat en Benaguasil i en els altres municipis que estan en el que és la comunitat de Vertits, del Camp de Túria, i possiblement ahir ens haguem tingut al seu costat per a donar solució a una problemàtica que nosaltres no generem. I la segona és que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, la veritat, està arrepretant-los en el tema de sancions i denúncies perquè vostès no complixen. Han sigut uns mandrosos durant 10 anys que no han fet la feina i quan ho ha fet, la Confederació, també en base a una denúncia que presenta un president d'una federació en el seu moment, s'està arrepretant-los perquè donen solució. Però resulta que vostè la solució que donen és una solució que no dona el que és no complir les necessitats o demandes que reclamen els veïns, perquè el que volen és fer una solució punitiva. En aquells veïns que no poden connectar-se, diuen, mire, vostè fica la depuradora i després paga el clavegueram. O sigui, tenen un doble cost. Podien optar, com he dit abans, per fer l'ordenança tipus que han fet en Benaguasil o en altres municipis, però no, vostès han volgut recuperar aquella ordenança punitiva i tornar-la a aplicar en aquesta nova ordenança que han fet ahir un remix que, ni és una cosa ni és l'altra. Però ara volen que novament els propietaris paguin la seva, en aquest cas, anem a dir, no treball que han fet durant 10 anys i la inoperativitat que han tingut una ordenança i morint-se de risa durant 3 anys.
no atenen les demandes veïnals, perquè en aquell moment fins i tot els veïns i el president que presenta la proposta en aquell moment i la denúncia a la Confederació Hidrogràfica del Xúquer es deia que el que volien els veïns és que es fera un pla de sanejament, que donava solucions i diguera a la Confederació quin va ser el pla de treball de l'Ajuntament, que això és el que està demanant la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Perquè a més, també ho diuen ben clar, i així ho diu la Confederació, que excepte en el cas de vivendes aïllades al camp en què per la seva llunyania resulta un excessiu cost o impossibilitat física, tot abocament líquid o urbà s'ha de replegar en col·lectors de clavegram, si pot ser de caràcter separatiu, el final del qual siga una instal·lació de tractament de dit abocament. Per tant, es deduís que en aquest cas sí que tenen possibilitat, però el que ha de fer és arbitrar-la, i vostès en aquesta ordenança no estan arbitrant-ho. Presenten per a nosaltres una ordenança inadequada que no s'ajusta a la realitat ni a les demandes de veïns, i és clarament, com he dit abans, en un dels seus apartats, concretament en l'article 16.3, punitiva i que no resol la problemàtica i les denúncies que se presentaran en el seu moment. Per tant, nosaltres entenem que hi ha que treballar bé, hi ha que buscar solucions que siguin definitives, que no atenten per el que són les economies familiars i les butxaques dels veïns, que van a tindre que, en alguns casos, pagar aquest doble sanejament, i nosaltres proposem, i ho tornem a proposar, igual que proposar en el seu moment, que es quedi damunt de la taula i atenguem el que tinguem que atendre sense aquesta ordenança clarament flagrant per al que són els interessos dels veïns i propietaris. Moltes gràcies.